Ara fa 70 anys, 15 d'octubre, cap a quarts de 7 del dematí, el president electe de la Generalitat de Catalunya, Lluís Companys, va ser afusellat per les forces franquistes que s'havien aixecat amb cop d'estat en contra de la república democràticament escollida. A Barcelona trobem diferents referències sobre la vida de Companys. Però avui volem explicar una altra part de la història de Lluís Companys. Probablement la part més tendra, probablement la part més humana, la de més sensibilitat. I aquesta part la mostra aquesta escultura que tenim aquí. Podem veure aquí la finja del president Lluís Companys i al costat una figura d'una noia jove que porta un mocador a la mà. Avui parlarem de la història d'aquesta escultura, de la història d'aquesta noia i de la història d'aquest mocador. Avui tenim la sort de tenir amb nosaltres aquella noia juvenívola del mocador, perquè ens expliqui la història d'aquest mocador que ha merescut que se'n fes una escultura. Com va ser que vau tenir el mocador de Lluís Companys? La història és molt senzilla, començant que dels fets d'octubre, igual ja sabem tots que van empresonar el govern de Catalunya. Igual els meus pares, que amb els veïns que es trobaven comentant les coses, estaven desesperats, que això era una cosa tan mal feta, que aquesta pobra gent tant que treballen per Catalunya, allà. I jo, que acabava de complir els 14 anys, dic, tranquil·liseu, jo els hi donaré coratge que els hi faré una carta. I esclar, una carta? Vas, tu, si veus que no et coneixeran, no sabràs qui és. Amb ells els escriuen gent política, diputats... Llavors li vaig fer una carta en vers, que imagineu-vos com seria. Però el cas és que el president em va contestar. L'encapçalament de la carta, que era molt breu, la d'ell, em deia, estimada filla meva, et tracto de filla per l'edat que veig que tens. T'agraeixo molt i bé, que patia pels catalans que hi havia empresonats, que desitjava molta sort, visca Catalunya, i es pot dir que ja acabava. Quan vaig rebre la primera carta, escolteu, l'esbolot de casa i dels veïns va ser enorme. Vaig continuar. En el transcurs dels dos anys que el president va estar tancat al Puerto de Santa Maria, jo potser n'hi vaig fer 5 o 6 de cartetes. Ell me'n va, jo d'ell en tenia 4. L'última era datada ja del febrer, posterior a les eleccions que es van guanyar, i em va contestar que quasi bé pocs dies ja va arribar a Barcelona, ja estava alliberat. Llavors es va dir pels diaris i per la ràdio que el president faria homenatge a l'antic president Francesc Macià a la tomba. Quan va acabar el Parlament, trenco el cordó, passo per sota i me li tiro el coll. I el dir-li, president, jo sóc, és la nena que m'escrivies cartes en vers. Això a mi em va fer, bueno, em va estarrufar, perquè vaig pensar, oi, fins et se n'ha recordat. I jo llavors em vaig atrevir a dir, jo voldria un record vostre. Diu, aquí no em porto cap. Diu, vine dimarts al Palau de la Generalitat i et donaré una fotografia meva. Però llavors jo penso que com que ell també es va sentir molt emocionat i li van caure unes llàgrimes, no sé si va ser per fer així amb el mocador i aixugar, o li va venir llavors, m'obre la mà, diu, té, diu, aquí el tens, el meu record. Guarda'l, recorda'm a mi i estima Catalunya. I sort, molta sort, sempre em deia sort. I es dona la coincidència que una de les veïnes era brodadora, la senyora Quimeta, que li dèiem. I em va dir, nena, aquest mocador per enveja algú voldrà dir que li han donat amb ell. Diu, dem, jo te'l brodaré i el que el prengui l'haurà d'estripar. I tot d'un canto, com ja es veu, tot un costat del mocador, i va brodar l'anagrama que veieu aquí, que diu recordo el president Lluís Companys per Conxita Julià, 14 d'abril del 1936, i l'escut de Catalunya. Mentrestant, com que el carter havia dit que jo tenia una correspondència de persones distingides i els veïns ho sabien, sempre hi va haver la por de la denúncia. La nena del mocador encara ho pot explicar de viva veu. I després d'haver escoltat aquesta bonica història, gràcies al Museu d'Història de Catalunya,
Ara, acompanyats, entrarem a la sala de la reserva i finalment podrem veure el mocador. Després d'aquests dos canfangues en què parlàvem dels botxins medievals i dels botxins, malauradament, molt més contemporanis, us en explicarem una que us farà gràcia, que és de trapelles. Al pròxim parlarem de l'estraperlo. Segur que us en recordeu d'haver sentit alguna vegada això de l'estraperlo, però té història això de l'estraperlo, ja ho veureu.